de comerç i de l'oficina FIC s'ha volgut realitzar el que és una campanya del comerç local de Vinaròs, una campanya específica en promocionar tot el local, tot el comerç de Vinaròs, i en aquesta iniciativa volem comunicar tots aquells avantatges que dona el comprar al nostre poble i al comerç local. Per això s'ha volgut comptar, com ja sabeu, se compta amb més de 500 comerços al nostre poble i el teixit comercial és molt potent en la nostra ciutat. Per això hem cregut oportú ja fer aquesta campanya genèrica, una campanya que no tan sols farem que la gent sàpiga que Vinaròs se pot comprar, sinó que també compagina el tindre un centre comercial en tot tipus de serveis, tant de serveis de cafeteria com també de totes aquelles activitats lúdiques i culturals que es fan al nostre poble. Jo crec que és el que fa que diferents coses fa que sigui atractiu el nostre centre comercial i per això dins de la comarca tenim aquest potent comerç al nostre poble. També això, compaginar el que són bars, establiments, tendes, que estigui també al costat del passeig marítim fa que la part comercial del nostre poble sigui importantíssima. Per això, dins de la regidoria s'ha volgut engegar aquesta campanya, una campanya que durarà fins al mes d'octubre i que pensem que farà que les famílies, la gent que ens ve a visitar i la gent de tota la comarca que ja ens ve a Vinaròs a mirar, a regirar i a veure els productes que n'hi ha en els diferents establiments, farà que gaudisca d'aquest comerç i també d'aquesta ubicació tan bonica que tenim. No s'ha volgut utilitzar un spot genèric com el de vine a Vinaròs i compra, etc., sinó que s'ha volgut donar-li un altre aire. La campanya se diu no es pot comprar l'amor, però tota la resta sí. I s'ha volgut compaginar aquest missatge, un missatge en positiu, però també que acabe, un missatge que implica una acció molt bonica, però també que acabe en aquesta frase de tota la resta sí, o sigui que podem gaudir de tot allò en la diferent varietat que n'hi ha de comerços. Una campanya dissenyada de manera neta, clara, concisa i que creiem que en l'empresa que hem estat treballant per crear aquesta campanya jo crec que estem molt contents de la manera que treballa, de la manera que s'ha dissenyat i creiem que donarà els seus fruits. Aquesta campanya té uns diferents suports de mitjans de comunicació en la qual hi haurà insercions en premsa escrita, tant als 7 dies de Benicarló com el de Vinaròs, com també al diariet de Vinaròs. Hi haurà falques de ràdio, en la qual també se passaran per les ràdios. Hi haurà cartel·leria, que ara ho ensenyarem. Hi haurà també publicitat en l'autobús de línia de Vinaròs-Benicarló-Penyíscola fins al mes d'octubre inclòs. Després també hi haurà publicitat als MUPIs, que n'hi ha pels diferents jocs del nostre poble, i publicitat online tant en xarxes socials com en web. I després també va inclosa dins d'aquesta campanya una campanya específica, una acció específica de carrer que es farà aquí en la plaça parroquial el dissabte 28, que també farà que aquest dia, durant el matí, hi hagi un reclam també i una acció de carrer en la qual també pensem que estarà molt bé. Una campanya que esperem que funcioni, esperem que els comerços l'accepten i que també esperem que la gent l'agafi amb bons ulls i que, en definitiva, que vingui al nostre poble, al centre comercial de Vinaròs, a gaudir de tota aquesta varietat
de productes i sentir-se com en casa, sabent que tenen un comerç molt pròxim i en molts de productes, i això farà que Vinaròs estigui i els comerços de Vinaròs estiguen també en primera línia ara en aquesta temporada d'estiu també i gaudint també tant de sol i platja però també del nostre comerç local. Gràcies.